Fins enguany la tradició era que el Dia Mundial del Cooperativisme programava un homenatge, 1 a 2, 3 cooperatives com a molt. Però este any, en esta edició, estem molt trencadores i hem decidit que no seran ni 2 ni 3, sinó, com heu vist, 5 experiències cooperatives. A mi em pareix que el cooperativisme també és una cosa molt humana, no? Si el sistema no ens cuida, ens cuidem nosaltres. Correcte. Si el mercat ens deixa fora, doncs anem a buscar alternatives. Correcte. És com quan algú diu això no es pot fer així i ve un valent i diu aguantan los chavos. Vamos a contar lo que sí somos. Y lo haremos tomando como modelo a 5 cooperativas que constituyen un ejemplo de que hay otra forma de hacer las cosas, pensando en lo colectivo, con vocación transformadora desde el compromiso con un modelo socioeconómico que despliega valores éticos y que contribuye a mejorar el entorno desde una perspectiva de sostenibilidad y de arraigo territorial. Les cooperatives agroalimentàries ens hem convertit en un motor de tractor del poble o de la comarca. Així és que gràcies a tots i encoratjar-vos a continuar fent cooperatives. Gràcies per este reconeixement, Concoval, president, i a tots els que esteu així, per acompanyar-nos en un dia tan important com és el Dia del Cooperativisme. Queremos agradecer a Concoval respecto a este reconocimiento. Que lo recibamos en el marco del Día Mundial, ¿no? El cooperativismo es un honor y un impulso para seguir creyendo en el camino que hemos elegido. Continuarem treballant perquè cada vegada més persones puguin formar part d'esta revolució tranquil·la que es la energía cooperativa. Y también queremos agradecer a Concoval por hacernos este homenaje, porque creo que nos va a ayudar y nos puede ayudar en el conocimiento y en darnos a conocer. Y la verdad que también agradecer al Consejo Rector y a los trabajadores y el personal técnico de Concoval, que la verdad que son una maravilla, nos han tratado maravillosamente, nos han gestionado todos los temas. Podem criticar la intel·ligència artificial, la part negativa, tot el que volem, però la realitat és que quan les persones s'uneixen per aconseguir coses bones, els resultats són increïbles. I per favor, Emilio, torna a l'escenari per a entregar-li a Juan Vimoros un xocotet record perquè volem que tinga sempre present que el seu pas pel cooperativisme ha deixat una empremta que moltes persones consideren profundament imprescindible. Pues que m'hagueu convidat a pujar a dalt i m'hagueu volgut dedicar este homenatge. Com dia mon pare, cavallers, senyores i senyors, és tanta l'emoció que m'embarga que no puc continuar. Moltíssimes gràcies a tots i vos portaré en el cor.